La música del grup que anem a escoltar ara, ací al nostre poble, quasi que no necessita presentació. Qui no recorda o ha sentit parlar del concert de Mecano de l'agost del 1989 al camp de futbol de Cia de Teulada, on es van concentrar més de 10.000 persones? O hi ha, pels més joves, els musicals que en aquest mateix auditori, un d'ells realitzat pels festers i festeres del poble s'han realitzat. O en el 2019, l'homenatge a aquest grup de la mà d'artistes locals a la plaça Esporxes i avui de la mà de la nostra banda de música. 40 anys han passat des de la creació d'aquell grup format per Ana Torroja, Nacho i José María Cano a l'any 1981. El fenomen Mecano va explosionar arreu del món, fruit del moviment que estava donant-se en tota Europa, d'un estil de música diferent que reflectia i transmetia el pensament de la gent respecte dels grans canvis socials de l'època, la caiguda del mur de Berlí, la recent estrenada democràcia al nostre país, el despertar de les noves llibertats en tots els sentits, i altres aconteixements que ací a Espanya van propiciar el naixement de diversos grups musicals, sobretot madrilenys, d'ahir lo de la movida madrilenya, que transmetien tot això amb la seva música. Mecano va ser un d'aquests grans trobadors de l'època, els grans protagonistes donant a conèixer el pop-rock en espanyol i triomfant, com he dit abans, arreu del món. D'aquest triomf es fa ressò esta nit la nostra banda interpretant en un arranjament d'Azael Tormo diverses cançons dels diversos àlbums de Mecano. Hoy no me puedo levantar, En tu fiesta me colé, Mujer contra mujer, Maquillaje, Una rosa es una rosa i Hijo de la luna. De nou, ací en Teulada, Mecano, per l'agrupació musical cultural de Teulada, baix la batuta del nostre director, Pau Climenti Montaner.